La veritat és que aquella noia m'ha deixat de pedra. Mira que fer-li un petó en Kaoru. Espera, vull que et quedis amb mi, sisplau. Però, escolta... Vaja, però què significa això? Kaoru! El petó. Tu mateix, fes el que et vingui de gust. Segur? Estàs preparada? Ai, espera! Un moment, espera un moment. Com vulguis. Ja està. Ara sí. Sí, vinga. Doncs au. Ai! No, aquesta no! Què? Doncs així. I llavors... Ah, que bé! Has agafat el Joker! Va, ara em toca agafar a mi. A veure quina agafaré. Visca, he guanyat! Vaja, ja he tornat a perdre. Fem una altra partideta. Ara vols començar una altra partida? Esclar que sí. Caram, tens l'habitació plena de ninots de peluix? Són regals del pare. Una vegada, quan era petita, li vaig demanar un peluix. I des de llavors, cada cop que em vol fer un regal, em porta una nina o un ninot de peluix. Aquest és de quan vaig fer 8 anys. El de l'esquerra, de quan em vaig fer 11. I aquell d'allà, de quan em vaig fer 14. Què et sembla? Me'ls ha regalat tots el pare. I això que ja no sóc una nena. Potser que mirem de dormir. Sí. M'hauries de dir a quina habitació em puc posar a dormir. En aquesta? Què? No, això no pot ser. Va, sisplau. Vull que et quedis a dormir amb mi. Sisplau, sisplau. Va, sisplau. Para, dona, para. Aoi. Encara estàs desperta? Sí, vaja, perdona. Ara me'n vaig a dormir. Bona nit. Pobreta. Gràcies per voler-te quedar aquí. Però només fins que t'adormis, d'acord? Sí. Abaixo la llum, eh? Perdona'm. Eh? M'he tornat a comportar com una nena consentida i t'he causat mal de caps. Això no és veritat. De vegades sóc una mica dolenta. Si em porto malament vull que em renyis. Maio. Però què dius? No ets dolenta, ni molt menys. Va, a dormir. Sí. Bona nit, Kaoru. Bona nit, Collet. Eh? Collet? Encara el guarda com si fos un tresor. Té, filla. És el conillet que volies des de feia anys. Moltes gràcies. Oi que estàs contenta? Ja sabem que encara falta una setmana perquè facis els 12 anys, però et volíem donar el regal. Però llavors què passa amb la meva festa d'aniversari? Ho sento, Mayo. El pare i jo ens n'hem d'anar demà mateix de viatge de negocis a l'estranger, filla. Aquest cop hi haurem de passar un parell de mesos, només. Quan tornem celebrarem el teu aniversari tots junts, eh? Què? Però és que llavors ja no serà el meu aniversari. Em sap greu, però és per feina. Ho has d'entendre. Però és que... Tranquils, no passa res. Senyor Miyuki! Hola, com va això? Que bé, ens pensàvem que no trobaria temps per passar. Les festes de la seva empresa sempre es mereixen trobar un momentet. Sense la seva col·laboració, poc es faria. Què li ve de gust prendre? No em tempti, que avui encara no he esmorzat. Com som, eh? Escolta, pare, saps una cosa? L'altre dia a l'escola un nen va dir que... Perdona un moment. Ja m'ho explicaràs més tard, tot això, maca. Sisplau, acompanya'm. I tant, és ben veritat. Encara no t'ho havia dit. Vaig treure un 10 a l'examen de llengua. Mare! Oi que em podran disculpar un momentet? Maio, filla, la mare parlava de coses molt importants amb aquestes senyores.
Té, beu-te aquest suc i espera't aquí. Mayo! Aquest senyor és el director de l'escola. Vine a saludar-lo. Va, Mayo, què et passa ara? Vinga, vine a saludar-lo. Mayo! On vas, ara? Mayo, espera! Oh, quin greu que em sap. Perdona-la, és la meva filla. I tant. Sí, no passa res. Té. És teu, oi? No, no és meu. Doncs jo he vist que t'ha caigut a tu. T'he dit que no és meu. És un regal del pare, però... No el vull, em sents? Hola! Que estrany, no em contesta. Ho tornaré a provar. Hola! Vaja, que estàs trista. Què hi fas aquí tota sola? No, res. Ostres. Ui, ara que me n'adono encara no m'he presentat. Hola, em dic Collet, saps? Collet, de conillet. Encantat de conèixer. Quin nom més estrany. Escolta, i tu com et dius, nena? Mayo. Miyuki. Mayo, quin nom més bonic. Saps una cosa, Mayo? He vingut fins aquí perquè volia jugar amb tu. Després de dubtar molt i donar-hi 1000 voltes, el teu pare al final em va triar a mi d'entre tots els peluixos. El teu pare és una persona fantàstica. I saps per què? Doncs perquè m'ha escollit a mi per jugar amb tu. L'odio, el pare. L'odies? Per què? Feia 6 mesos que no ens vèiem i ni tan sols ha volgut escoltar el que li volia explicar. I ara tampoc hi serà la meva festa d'aniversari. Els meus amics sempre hi tenen els pares a les festes d'aniversari. I als concerts de piano que fem, els pares venen a felicitar els altres nens. Però a mi no em felicita mai ningú. Ni el pare ni la mare es preocupen gens per mi. No els importo gens ni mica. Quina sort. Què? Quina sort que tens, Mayo. Tu almenys tens un pare i una mare. I els teus pares?